El fet religiós torna al debat públic, jo crec que, i això és una reflexió que podríem discutir en tot cas, jo crec que fruit d'alguns fets, no? Una, i sobretot a casa nostra, a Catalunya i a Espanya, és l'augment de la diversitat i per tant de la pluralitat religiosa, el fet de... Són confessions que ja existien, de fet, a casa nostra, però l'augment de la immigració, i abans es comentava, ha fet que hi hagi molta més pluralitat i més persones que practiquen aquestes diferents confessions, no? I per tant aquesta diversitat també en la religió, així com en altres àmbits de la ciutadania, de la societat, també s'ha de gestionar i s'ha de governar. Jo crec que des del màxim consens possible, que s'ha de fer amb saviesa, que s'ha de fer amb intel·ligència, en tot cas buscant un espai de convivència, un marc de convivència que és el que ens ha de plegar a tothom. En els darrers anys hem assistit a un augment o a una visibilitat, no?, de dos pensaments confrontats, per dir-ho així, que és un neoconservadorisme i un fonamentalisme, per altra banda, que juguen a nivell mundial, fins i tot en la geopolítica. El nou conservadorisme, que podríem dir que la seva expressió màxima sobretot va ser amb els mandats del Bush, als Estats Units, no? Front al fonamentalisme, que la seva màxima expressió és Al-Qaeda, per molt que ens sembli que això no ens toca o no és fruit o no hem d'entrar, sí que té unes certes implicacions en la manera d'entendre, no?, les relacions i d'entendre també els possibles conflictes, no? Nosaltres creiem fermament que els estats democràtics han de ser plenament laics. Creiem que a més la laïcitat és un indicador de salut democràtica i de maduresa d'una societat. I ho distingim, ho diferenciem molt clarament del laïcisme. Jo crec que hem assistit a un laïcisme, en part també fruit de molts anys aquí a Espanya d'un nacionalcatolicisme que havíem de superar, havíem de trencar d'alguna manera, i hem anat i s'ha apostat per un laïcisme que en definitiva és relegar la religió a l'esfera privada i renunciar a la religió, no? Però nosaltres apostem per la laïcitat, que la laïcitat en tot cas és l'espai comú, compartim, de llibertat religiosa que tenim totes les persones. Sí que és veritat que la creença és una qüestió personal i per tant privada, però la creença es comparteix en comunitat i per tant traspassa l'esfera pública. A més, fem una altra reflexió, que és que l'esfera pública no és monopoli de l'Estat. Quan dic Estat em refereixo als poders públics, eh? Estats, administracions, governs, en definitiva. Per tant, l'esfera pública no és monopoli de l'Estat. A l'esfera pública participen organitzacions, entitats, associacions, ciutadania organitzada, societat civil, i per tant participen també les religions, les esglésies. Jo crec que també estem fent un altre pas en Sarkozy a França, no?, que sempre havien apostat pel laïcisme, per un moment que va començar a parlar de la laïcitat positiva, una laïcitat que és inclusiva, que no nega la religió, sinó que aquesta forma positiva d'entendre, no?, que la religió també juga part de l'esfera pública. És a dir, l'Estat ha d'intervenir precisament per garantir la llibertat religiosa, per garantir-la. Per això ha d'intervenir i per res més. No s'ha de posar en l'activitat pròpia de cada religió, ni molt menys, per res, però sí que ha d'intervenir per garantir la llibertat religiosa. He estat regidora de l'Ajuntament de Mataró i fa uns anys vam tenir que resoldre un problema, un conflicte, que va ser l'establiment de dues mesquites a la ciutat de Mataró. En un moment en el que estem, que encara avui això, depèn com es treballi, és font de conflicte, d'enfrontament, per la por a la diferència, perquè tot ens està canviant molt de pressa, per moltes raons, no? I des de l'Ajuntament també ens fèiem aquesta pregunta. Des de la política, des de l'Estat, des de l'Ajuntament en aquest cas, hem d'intervenir. Hi ha uns veïns que tenen ple dret a instal·lar-se, però és evident, doncs, que hi ha un conflicte. I per tant vam decidir que sí que havíem de tenir una intervenció per
prevenir el conflicte, però sobretot per garantir la llibertat d'aquestes persones de religió musulmana a exercir la seva religió. Jo crec que va ser un treball molt ric en aquest sentit, en què ens van posar d'acord les diferents forces polítiques, i també es va ajudar molt el diàleg interreligiós que hi havia entre les diferents confessions de la ciutat. Això també va ajudar molt a treballar. La llei d'espais de culte potser és una llei, és la primera llei de fet que es fa a l'estat espanyol i al sud d'Europa, jo diria que Europa, en aquest sentit, de no és una llei intervencionista ni molt menys, perquè no ho ha de ser en l'activitat pròpia de les religions. En tot cas, és una llei que vol donar garantia a la llibertat religiosa. Dic que en aquesta relació de l'Estat, aquest seria un primer punt, la garantia de la llibertat religiosa. El segon seria vetllar perquè les ètiques religioses, que són particulars, no poden estar mai per sobre dels valors constitucionals, que són els generals. Jo crec que això l'Estat també ha de vetllar per això, perquè aquestes ètiques de les religions, que són en definitiva personals, mai poden estar per sobre de les ètiques constitucionals, que són els interessos generals. Aquí podríem anar-nos a debats que estan sortint darrerament en els mitjans, no? El debat aquest del burca, per exemple, no? Que no obriré jo aquest debat, però que d'alguna manera això està sortint i ho tenim, no? I la tercera qüestió en aquesta relació de l'Estat és sobre el diàleg interreligiós. Jo crec que el diàleg interreligiós és positiu. Potser l'Estat no l'ha d'impulsar, però sí que l'ha de recolzar o tenir en compte, com el grup, no?, que teniu d'estable, d'interreligiós. Perquè, de fet, aquest diàleg interreligiós pot fer una gran feina per la cohesió social, que és en definitiva el que ens interessa i el que volem. A més, aquest diàleg interreligiós pot evitar tensions i enfrontaments per motius precisament religiosos. Jo crec que el fet religiós podrà contribuir de forma positiva a l'espai públic si ho fem bé, no? Si ho fem bé. En aquests moments si ho fem bé. En una societat plena de canvis, accelerada, plural, diversa cada vegada més, i que Catalunya ho serà per sempre més, no ens enganyem, jo crec que el fet religiós, sobretot aquesta relació interreligiosa i aquesta aposta que ha de ser de tothom per la cohesió, pot fer una bona contribució a la causa, que jo crec que és que la causa que podem compartir tothom és una societat cohesionada, una societat forta perquè està cohesionada. Els reptes que tenim és que encara tenim recorregut en la laïcitat del nostre estat. Encara podem anar més enllà. Hi ha recorregut encara i, per tant, hem d'apostar per aquesta laïcitat plena, no? Això significa garantir la llibertat religiosa i de pensament, gestionar, governar la diversitat en tots els sentits, en aquest cas religiosa. Jo crec que també és un repte la interlocució amb les diferents confessions, és un repte en aquests moments, sobretot com minimitzem els efectes negatius per la feblesa organitzativa d'algunes religions. Necessitem interlocutors i en algunes organitzacions aquesta feblesa, aquesta interlocució, aquesta representativitat que jo crec que hem de tenir en compte. Per altra banda, un altre repte és salvaguardar la garantia de la igualtat, de la llibertat, en definitiva dels principis democràtics i constitucionals, i per tant evitar situacions que provoquin la deriva cap a concepcions tancades o excloents, no? Evitar els riscos, no? Perquè això és font pel fonamentalisme, i això sí que ho hem d'evitar. I per últim, i és la proposta que llançaríem, creiem que hem d'avançar, i és el que proposaríem, un pacte per la laïcitat a Catalunya. Un pacte que com més consens, jo crec que és més fortalesa. Sí que és veritat que hi ha coses que es poden fer per lleis, però en aquest cas el treball conjunt entre diferents forces polítiques, les religions i organitzacions ens pot ajudar a avançar molt en aquesta societat que volem, cohesionada, plural, diversa i en llibertat.